Començar el plenari ordinari del mes de febrer i com és normal i norma, normal no hauria de ser tampoc, però bueno, és norma. Anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones que han patit violència de gènere. Moltes gràcies. Hi ha alguna cosa que dir respecte a l'acte anterior? Aprovem per assentiment? Moltes gràcies. Segon punt, control de l'actuació dels òrgans del govern, decret de l'alcaldia del número 1535 fins al 1607, i del 1607 al 2018, perdó. I després tenim del número 1 al número 154. Aquest estem parlant ja de gener de l'any 2018, l'anterior era del desembre del 2017. I ara tenim també, en aquest mateix punt, anem a debatir o a fer preguntes de les actes de la Junta de Govern Local del número 1 a la número 6, que estan comprens entre el 5 de gener del 2018 al 9 de març del 2018. Senyor Fuster. Sí, bona nit. Gràcies, senyor alcalde. Sí, no? Sí. Bé, en l'acte número 6 del 9 de febrer, en el punt 2.2, és un contracte de servei de suport i ajuda per a l'elaboració de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Silla i dels seus organismes i del seu organisme autònom per un valor estimat de 18.000 euros IVA exclòs. Llavors, que us explicaren en què consisteix aquest servei de suport i ajuda a l'elaboració i si això no podíem fer-ho per part de l'Ajuntament i tindre que gastar-se 18.000 euros més IVA. Després, en la mateixa acta, en el 2.4 està la contractació del servei de recollida de residus del port i del cementeri, que s'ha quedat desert. I el que m'ha cridat l'atenció és que se crida a diverses empreses el 25 de gener i el plaç per a presentar l'oferta era el 1 de febrer. Del 25 de gener a l'1 de febrer, 5 dies hàbils, però s'ha quedat desert, no s'ha presentat ningú. Me pareix molt curt 5 dies laborals per presentar-se i què se va fer en aquest cas, si se va tornar a traure o què va passar així, a quedar-se desert. I en l'acte de l'extraordinari del 29 de gener, en el punt 2.3, que es parla de la piscina coberta, en el que s'explica en la liquidació, després d'un any, que això ja se parla en el plenari del mes anterior, d'Eulen, i així veig que n'hi ha una garantia en l'empresa de 24.000 euros, però que, segons el que es diu, s'haurien de treballs que no s'han fet, d'inversions obligatòries que no s'han realitzat i de deficiències en manteniment de 54.000. Per tant, així diu que s'utilitzarà la garantia i que se li reclamaran els 30.000. Però veig que també en el decret 1547 n'hi ha factures per excés d'aigua per valor de 8.360, que no està inclòs en això. Preguntar si
se reclama per vies diferents, decret 1547, per valor de 8.360 en excés d'aigua. I per l'altra banda, els 30.542 que se li reclamen. I també volia preguntar... volia preguntar al respecte. En aquest punt, en el plenari anterior, s'havia dit que no s'havien realitzat les obres que tenia que fer la nova empresa fins que se liquidara en Eulen. Però en aquest informe sí que diu que sí que s'han fet obres perquè Eulen comenta, ha fet al·legacions i en les al·legacions diu que sí que està fet. Però el tècnic municipal diu que el que s'ha fet ho ha fet la nova empresa, no ells. Per tant, sí que s'han fet obres, però no s'han fet totes perquè n'hi ha coses que encara n'hi ha deficiències. Quan l'altra vegada se me va dir que no se podia fer res fins que no se liquidara en Eulen, però en l'informe este sí que diu que s'han fet coses, pues que m'ho explicarem també. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Jo volia contestar-li a la primera, per exemple, respecte a la revisió de llocs de treball, que és el que vos estava comentant, que és la partida que ha dit de 20.000 euros en IVA inclòs, aproximadament. Bé, jo primer tinc que explicar què és la revisió de llocs de treball, perquè la gent ho entenga i vostè a lo millor li ho deixeu un poquet clar. La revisió de llocs de treball en l'Ajuntament de Silla, l'última que se va fer, va ser el 1995. La revisió de llocs de treball, com bé el seu propi nom diu, és revisar els llocs de treball de tot l'Ajuntament, de tota aquella persona que treballa en l'Ajuntament. Revisar els llocs de treball, revisar totes les tasques i després li donen un valor a totes les tasques i en funció d'això se cobra un plus o se cobra la productivitat o se fica inclòs en un paràmetre X. D'acord? Vostè diu, per què no fa la revisió de llocs de treball al personal de la casa? És la pregunta que vostè fa. Efectivament, se pot fer des de la casa. Se pot fer des de la casa, el que passa és que recursos són limitats, com vostè sap, no tenim gent qualificada per a fer això, se podria fer en molt de temps, però al final, senyor Fuster, eixiria de que soc jo en les meses de negociació, quan estem en els sindicats, hem quedat tots d'acord i així vostè ho entendrà també, que l'objectivitat, la transparència i la impassibilitat que pugui haver del personal de la casa, sempre al final estàs parlant de valorar a companys, a tu mateixa, hi ha gent i departaments en els quals tu has pogut treballar i n'hi ha un sesgo i n'hi ha ja un vici creat. Per tant, és important que quan se fa una valoració de llocs de treball que fa 23 anys no s'ha fet, se faci de la forma més objectiva i més imparcial possible. I per això n'hi ha empreses que estan dedicades exclusivament a fer aquesta tasca que les anem a traure, les han tret per a que se presenti qualsevol empresa d'Espanya, perquè inclús el que jo no volia és que les empreses les ficara a l'Ajuntament. L'altre dia en Junta de Govern deixarem el punt damunt la taula perquè venien quatre empreses i entonces jo pregunti d'on venien i una les havia ficat a l'Ajuntament i altres les havien ficat el sindicat. Això és aixina perquè ho pot veure vostè en les juntes de govern. Deixarem el punt damunt la taula perquè jo volia que fos encara més imparcial, més transparent i que participara més gent. Perquè és algo molt important, és molt delicat. I és valorar tots els llocs de treball de tot el personal que treballa en la casa. Se podria fer en personal de la casa, en el personal que tenim ara ja li dic que dubte que es poguera fer. Es podria fer, potser tardaria molt de temps, però és algo molt delicat i que per el bé del poble de Silla i per el bé de tots els veïns i per el bé dels mateixos treballadors, quan siga d'una empresa que siga externa i que no tinga ningú tipus de vici, ningú tipus de sesgo, és el correcte. Per això hem ficat aquesta partida per a que siga aquesta empresa la que ho valore. Anteriorment ja li dic a vostè també, li vull comentar que en l'any 2000-2005 aproximadament se va fer un conato de valoració de llocs de treball que ho va fer Diputació, que tenia gent especialitzada en això. En aquests moments no la té, sinó per demanar a Diputació i haver sigut un ens supramunicipal el que ho haurà fet. Normalment se fuig de fer-la internament perquè al final sempre és mal. Els sindicats no te l'aproven en tota la raó del món. Senyora secretària e interventora, perdó, el senyor Fuster estava preguntant-li antes sobre el tema de l'AUIA, de l'excés dels 8.000 euros. Li vol contestar? Hidracua a principios de diciembre nos pasó por registro de entrada un escrito reclamándonos unos consumos municipales de agua
a lo largo de estos últimos años y dentro de los cuales, porque hasta ahora los consumos de agua no nos lo habían facturado, y dentro de esos consumos de agua había una parte correspondiente a la piscina cubierta y, por tanto, antes de que prescribiera, sobre todo porque todos los años facturados el único que salía y que excedía de acuerdo con el contrato era el 2013, que aún está por ver porque han reclamado y parece ser que se dio una fuga, pero bueno, falta verlo. Y esos son los 8.000 de exceso. Y luego, por otra parte, está el tema de la liquidación del contrato con Eulen. En ese caso, se determinó que entre las obras que no ejecutaron de acuerdo con las mejoras ofrecidas en su oferta y por las deficiencias que también observaron al finalizar el contrato, entre unas cosas y otras, creo que os recuerdo, son unos 54.000 euros a favor del ayuntamiento, de las cuales se han estimado 2.000 euros aproximadamente en intereses de demora, que sí que son a su favor, no todo lo que ellos reclamaban, porque reclamaban también más de 11.000 euros en intereses de demora, pero de eso se han estimado 2.000. La diferencia, se incauta la garantía por incumplimiento contractual y la diferencia es lo que ha sido objeto de liquidación, que son sobre 20 y pico mil euros. Y esa es la explicación. Muchas gracias. Señor Mateo, sobre el tema de los contenedores del port. Bueno, sobre el tema de los contenedores del port, simplemente decir que, bueno, en principio se entendía que era un contracte menor, se va a convidar a les empreses i en un termini, perquè el procediment s'entenia que era un procediment senzill, sí que de veres que no s'han presentat, però el problema està principalment en el preu. Anem a estudiar a veure de quina manera, pues, si se té que entendre que hi ha un altre tipus d'alternativa o inclús incrementar el preu. Però també tots aquests procediments estan molt d'alguna manera tassats des de la mateixa llei de contractació. Moltes gràcies. S'ha quedat alguna pregunta per contestar, senyor Fuster? Sí, era respecte a la piscina, que se va dir que algunes coses s'havien fet i altres no. Sí. Ho explicaré. Encara està com li varen contestar, però bueno, continua vostè. Sí, les obres que se varen fer són aquelles que se consideraven que eren necessàries per a garantir un servei mínim de qualitat dins de lo que seria la piscina coberta, encara queden obres per executar, i per una qüestió de seguretat jurídica, d'una manera que busquem més, anem a tancar l'expedient de totes les reclamacions en l'empresa que abans portava el servei i una vegada se considere, pues començaren les que puguen quedar, no? També de veure és que per un criteri d'oportunitat, si arriba un moment que se considera que se tenen que impulsar i acabar de fer, pues s'acabarà. Ha sigut més un tema de criteri d'oportunitat. Moltes gràcies. Senyor Andrés, vol vostè? Senyor Navarro? Sí, hi ha un decret de 25 de gener sobre el nomenament dels membres del Consell Escolar Municipal. Suposa que el nomenament ja estarà fet d'acord amb el que anem a aprovar després. No? Bueno, és que si no, no té sentit fer un decret. Bueno, vale. La pregunta és si té que veure el nomenament en el decret o en la modificació que ja vindrà després. L'altre és si podríem explicar-nos les al·legacions que s'han presentat en les obres de la carretera V31, que s'han presentat al·legacions, per tant d'entendre què és el que s'ha presentat i què és el que es volen fer allí. Sobre la redacció de lloc de treball de l'Ajuntament, nosaltres, el primer que és estrany, perquè ja se va dir fa, crec que un any, que s'havia començat aquestes coses, bueno, se va fer, el que ens estranya era que hi ha la postilla de que en el pressupost ordinari següent també se farà, hi haurà crèdit per a continuar-lo. La qual cosa és, anem a fer, o vostès se plantegen fer, una redacció de lloc de treball per a què? És a dir, si estan continuant i se proposen que continuarà l'any que ve, qui se va fer càrrec d'aquesta relació que porten vostès, si a lo millor després se canvia de govern o totes aquestes coses, és a dir, que estem a final de legislatura. La pregunta és que estem a final de legislatura per a portar tot aquest branc damunt. Hi havia dues sentències, jo preguntaré per una, i era sobre Baersa.
o parecer, en què diuen vostès a la Junta de Govern que la Junta de Govern queda assabentada de que tenim que pagar-li 81.000 euros a aquesta empresa i que la Junta de Govern donarà efectivitat a les mesures. Si podien concretar-nos vostès com van a fer-lo, perquè no se diu com se va a fer efectiva el pagament a aquesta empresa. Sí, és per saber què. I després, sobre el Servei d'Assistència i Defensa Jurídica i Lletrada, hi ha una proposta per a sobre 37.000 euros. És perquè ja acaba la que tenim, és una nova, perquè les que tenim eren de 10.000 i 10.000 euros, pràcticament. Eren a la baixa. I esta, de repente, una s'oferta per 37.000, és a dir, el 300% més. És a dir, bueno, a este regidor li crida l'atenció l'oferta o la proposta. Ja està. Bueno, pues, com sempre, comencem per el final. Molt ben vist per part de vostè de que ha augmentat, però no ha augmentat. És la multiplicació, és la suma. Tenien dos lletrats especialitzats dins de la contrata, entonces s'han unit les dos i, a més, s'ha ampliat no un any, sinó per un any i sis mesos, crec que és. I, entonces, si vostè fa aquest càlcul que acaba de dir-li, és el mateix número, no s'ha augmentat absolutament res. És més, ha baixat un poquet. No, jo vostè pregunta, jo li contesto. Com si sabeu només que una? Vostè pregunta, jo li contesto. Estem representats de la mateixa forma, exactament igual, i per un poquet menys. Vale. Després, continuo jo i després ja els meus companys respecte a RPT. Anem a veure, és prou que les comence. Vostè està dient, comence-la i acabe-la vostè. Si no, anem a veure. Jo l'he entès la pregunta. Jo no li puc garantir a vostè que en maig del 2019, que és quan se tornen a fer les eleccions i pot entrar un altre alcalde, un altre equip de govern, estarà tot acabat. És a dir, jo faré perquè estiga, senyor Navarro, però és a dir, anava a dir una barbaritat, però no vaig a dir. No és prou que les comence jo, no és prou que vaig a intentar que se faci, no és prou que en els diners estos que estem ahorrant de totes les jubilacions i totes les persones que estan anant en comissió de serveis especials i no s'estan creant nous llocs de treball en aquests diners, a lo millor agarren la bolsa i els utilitzen per repetir, que ja veurem al final el que fem. Si vostè pregunta, i me pareix molt bona pregunta, sí que tenim la intenció de que se faci antes de que s'acabi la legislatura. Però si no ho és, no serà perquè nosaltres no volem, serà perquè potser l'estudi va d'una altra manera, perquè els sindicats vostès saben que després n'hi ha que pactar en ells, n'hi ha que negociar, i n'hi ha molts factors que se mos escapen a nosaltres de les mans. No se governa per decret, i vostè ho sap, i menys en temes tan delicats com és el sou de les persones i els llocs de treball de les persones. Intentarem que estiga. Jo entès vostè la pregunta, intentarem que estiga. Després, la senyora secretària, el decret del nombrament. Lo del Consejo Escolar Municipal, en el mismo decreto, pues, si es que hablamos con la consellería, le comentamos, entonces ellos fueron los que nos dieron la solución, hacer el decreto, iniciar los trámites, en el decreto lo hemos puesto y una vez el decreto entre en vigor, ya se volverá a intentar adaptar a ver cómo en la nueva composición. Señor Cuenca. Gracias, señor alcalde. Pues el tema de parecer. Diu, el dia de la cançó que la vida te va dar sorpresa, sorpresa està de la vida, i Valecer era una d'aquestes sorpreses que estaven encara des del 2007, pendents. Entonces ha vingut una sentència judicial a la qual reclama 81.000 euros. Quin és el problema que nosaltres tenim? Que nosaltres liquidarem o compensarem aquesta empresa i ho reconeguem judicialment i se pagament, i per tant no estàvem d'acord amb la sentència. Però la sentència diu, mira, vostè va pagar de moment, consigne crèdit com puga, i després reclamen altres instàncies si pot. Què estem intentant fer? La Junta de Govern s'ha de conèixer d'hora i mentre es diu que sí, que buscarem crèdit i que pagarem, buscant una acció judicial per a poder demostrar que n'hi ha una compensació real i que no anem a pagar dues vegades per la mateixa sentència, seria injust, seria enriquiment injust de l'empresa. Per tant, anem a veure què s'ha fet mal durant tot el procediment, perquè això va des del 2007, hem que dir al tribunal que, bueno, pues, si hem que acatar l'ordre pagarem, i si pues, hem que pagar, pues, deixarem de fer coses, tirarem mà del sobrant del capítol 1 o d'on siga. És la segona sentència que ve en aquest àmbit en el que portem de, pràcticament de pressupost encetat, i per tant pues, bueno, hem que anar cobrint com puguem perquè aquestes coses no les preveus
y de repente apareixen de la taula i t'has de donar el front a, per lo menos a donar veu al xusgata que sí, que estàs intentant fer i que per lo menos pues, bueno, estàs manejant, no? Per això no se concreta la mesura, sinó que seguim en la via judicial i veurem si no ens queda més remei, pues, capítols sobrants, o deixar de fer alguna de les inversions o alguna de les coses que tenim previstes, no queda més remei. Moltes gràcies. Senyor Mateo, la V31. Sí, muchas gracias. Bien, yo creo que en la comisión de diciembre algo informamos, porque veníamos entonces de tener una reunión con la demarcación de carreteras y una dimos, creo que dimos traslado un poco de cuáles eran las explicaciones que nos había dado por parte de la demarcación de carreteras y qué es lo que nosotros habíamos planteado. Pero luego fueron a finales de diciembre cuando se presentaron todas las alegaciones. Realmente nosotros a la demarcación de carreteras lo que le venimos a reclamar es el problema histórico que este municipio viene soportando desde el día que construyeron la variante, la V31, y concentraron todas las escorrentías en el casco urbano del municipio. Les hacíamos claramente a ellos responsables de la problemática que sí ya estaba padeciendo y además le hacíamos responsables de no haber incluso invertido ni un euro en mejorar la capacidad de drenaje superficial. Le hacíamos el relato de que no era única y exclusivamente una preocupación de este equipo de gobierno, sino que era una preocupación ya histórica de todos los gobiernos que han pasado por este municipio. Y no solamente eso, que le planteábamos claramente que las propuestas que estaban ellos planteando como unas alternativas a lo que sería a la propuesta del anteproyecto que tiene la V31... en su día ya fueron descartadas por este ayuntamiento, por el equipo especializado que contrató, porque se veía que no había cota suficiente para desaguar toda la acumulación de agua que se genera en la intersección de lo que sería de la V31 con la conexión con Picassent, que no había cota para, de alguna manera, desaguar toda esa agua que se acumula, ¿vale?, al barranco de Beniparrell. Ellos, en su propuesta de anteproyecto, plantean desaguar hacia ese punto y, evidentemente, el problema que ellos tienen, que en algunos momentos la V31 se tiene que cortar, la pretenden resolver levantando la cota de la plataforma, en este caso de la autovía. Nosotros le decíamos, por activa y por pasiva, que no íbamos desde ningún punto de vista a aceptar esa solución, porque lo que hacía era perjudicar y agravar todavía más la situación de inundabilidad en nuestro municipio. Es más, le decíamos que en estos momentos, gracias al trabajo también de este equipo de gobierno, había un proyecto que se iba a empezar, que sería el drenar parte de esa escorrentía que va hacia el casco urbano, hacia las balsas de laminación, que serían pues, las obras que se tienen previstas que en breves meses empiece en la avenida Espioca, y también la cuarta fase del desagüe, ¿vale?, hacia lo que sería pues todo lo que es la Rambla, el carrer de San Roc, ¿vale?, hacia lo que sería la Albufera. No tiene ningún tipo de sentido que este ayuntamiento y la consellería lleve años gastando e invirtiendo por mejorar el drenaje superficial y que ahora la solución de la demarcación de carreteras piense única y exclusivamente en su problemática y la resolución final continúe agravando todavía el problema. Nosotros les pedíamos que ellos estaban implicando una tercera administración, que era la Confederación, y que queríamos una reunión a tres bandas. En este caso, en el procedimiento en el que estamos concretamente, se trata de una evaluación por el órgano ambiental y algo la Confederación tiene que decir con respecto a la solución que la demarcación de carreteras plantea. Le hemos pedido por activa y por pasiva esa reunión entre demarcación de carreteras, Confederación y Ayuntamiento de Silla. Es cierto que en estos momentos todavía no hemos recibido ningún tipo de contestación, pero nos preocupa gravemente el problema que se podría generar. Es decir, podríamos retroceder años en base a que todas las inversiones que se han podido estar realizando pues se queden en una reducción del 50%. De la capacidad de drenaje que tenemos en estos momentos.
También, aparte, con respecto a las alegaciones, también se planteaba, tuvimos reuniones con actores principales del polígono, en este caso con Consum, porque se entiende que es una oportunidad de mejorar lo que sería la accesibilidad en el polígono y desatascar lo que sería la rotonda que tenemos en la gasolinera de Repsol, ¿vale? Buscando otros tipos de entradas directas al polígono, en este caso pues a usuarios principales del tráfico pesado como es la cooperativa de Consum. Y si no, también se les planteó en este caso que en todo momento la solución que ha planteado el Ayuntamiento de Silla pasa por derivar las aguas hacia lo que sería el barranco de Tafarra. Una solución totalmente contraria, solución sur, frente a la solución norte de llevar el agua al barranco de Beniparrell. ¿Sabe cuándo, o se tiene idea de cuándo tienen pensado plantearse a la mujer? Estamos hablando de una... Ya hubo un informe en su momento de hace un par de años, dos o tres años, que ya se informó por el anterior equipo de gobierno, ¿vale? En este caso estábamos en un estudio previo, ahora estamos en la evaluación para el órgano ambiental, es decir, una vez se hacen todas las aportaciones por parte de todas las administraciones implicadas, el órgano ambiental determina los condicionantes con el cual se debe de diseñar el proyecto o anteproyecto o proyecto de trazado y volveríamos a otra fase de alegaciones. En el mejor de los casos sabemos que estamos hablando en torno a 6 u 8 años, pero muchas veces estos procedimientos son utilizados para ejecutar alguna fase. Si además usted se da cuenta, el documento está colgado en la red, es público y si no se puede ver en la oficina técnica. Todo lo que es el estudio para la evaluación ambiental, su ámbito acaba antes de lo que sería la salida de la pista de Silla, desde Valencia a la pista de Silla. Y luego aprovechan para poner un plano para resolverse el problema que tienen de inundabilidad. Es decir, ellos están aprovechando ese expediente para intentar introducir y modificar lo que sería la cota de la rasante de la V31. Están aprovechando ese expediente como una oportunidad para intentar resolverse su problema principal que tienen, que ante un episodio de lluvias importante, pues la V31 queda cortada. Muchas gracias. Bien, contestad. Señor Simeón. Simplemente, bueno, ni señor alcalde, muchas gracias. Una sentència que n'hi ha abans de la que havia de aparèixer referent al tema de l'AU i 5 milions 200.000 euros la liquidació. Hidraqua mos demanava més diners, supongui que aquesta sentència ara passarà a recobrir-se. Si podien explicar un poc la sentència. Efectivament, la sentència... Vol contestar vostè? Sí, és molt senzill, vostè ho acaba de dir ara. És a dir, és una sentència que l'acaben de recurrir farà una setmana i pico. Fa uns 21 dies ens varen dir que havien guanyat i el que havien guanyat és que nosaltres volíem pagar-li 5.300.000 i ells ens demanaven vora 10 milions d'euros. Entonces el xutxe no se'ls ha estimat, inclús ens rebaixa a 5.200.000 per una sèrie de coses i ells, com és normal, han recurrit a una instància superior. En què està viu això? En què està viva? Comencem el plenari. Els punts de l'ordre del dia. Condonar compte del decret 183/2018 del 7 de febrer d'assignació de funcions de l'àrea de benestar animal. Alguna pregunta d'això? Torna a repetir. Senyor Navarro, alguna pregunta? Sí, felicitar-lo perquè després de 7 mesos hem aconseguit que l'àrea creada per vostè hagi acabat en una comissió informativa i puguem fer-li preguntes. Alguna d'elles que se va quedar, i si vol aprofita, de la problemàtica i de les queixes de 2 centres públics, l'Institut i el Desemparats, per colònies felines que campaven a les Aigües Sánchez. Si pogués donar-me una resposta, en el mateix moment ja la tindria.
Sí, moltes gràcies per la pregunta. La vaig respondre, no sé si vostè estaria l'altre dia, però va ser l'última resposta que li vaig donar al regidor Serafín Simeón. Si vol, tornem a repetir altra vegada. Si vol, tornem a repetir altra vegada. Tornaré a contestar altra vegada el mateix. Anem a veure. Les colònies felines són un grup de gatets i gatetes que viuen al carrer o que viuen en centres públics o centres privats o en cases abandonades i entonces pues, campen a sus anchas. Entonces n'hi ha en Sánchez Guarner n'hi ha una colònia i aquesta colònia, quan cau la vesprada, pues, resulta que el col·legi de Desemparats tanca les portes, com és normal a les 5 de l'esprà, i què fan els gats i les gates? Pues, se'n van a passejar i se'n van dins del col·legi de Desemparats. Li vaig dir al senyor Serafín Simeón que si vostè sap la fórmula com que perquè els gatets i les gatetxes no passen del Sánchez Guarner a Desemparats, me la diga. Jo no la sé. Jo sol ser la fórmula de poder evitar que les colònies cresquen, que és el que estem fent, estem esterilitzant les gatetes a cost zero, estem ajudant a la gent que du les colònies per a que doni de menjar a cost zero, estem formant-los per a que puguen donar-los de menjar i que sàpien com actuar en tot moment, és el que estem fent des d'ací. Per a què? Per a que en un futur les colònies desapareguen, que és el que estem treballant des d'ací des de fa temps de valent. Per això s'ha creat la regidoria de benestar animal, no sols per això, sinó per altres coses, i vostè concretament està preguntant-me que què podem fer perquè no voten els gatets i les gatets a Desemparats. Jo no vaig estar en la porta perquè no voten, ja li ho dic. Ni vaig a tocar un gatet ni una gateta, ni vaig a fer-li mal mai en la vida a un animal. Per tant, si voten allí, pues, intentarem tapar tot allò que puguen molestar els gats, però el sol sale per a tots. Altra pregunta? Voleu que passem a votar este... No se vota, se dona a compte? Vale. Pues entonces passem al segon. Convocatòria de subvencions per impulsar l'avaluació de plans municipals d'inclusió i cohesió social per a l'any 2018. Sol·licitud. Això aquí ho llig? Raquel, vol explicar vostè el punt este? Sí? Sí, s'ha convocat una subvenció des de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives per la qual els municipis podem, amb una consultoria externa, elaborar un pla d'inclusió, que és un estudi del perfil de la població que tenim en diferents paràmetres, índex de pobresa, població migrant, infància en risc d'exclusió, i establir així una avaluació de com estem treballant des de les àrees socioeducatives i al mateix temps proposar, diagnosticar i proposar mesures i accions. També ens comprometem a crear el Consell de la Inclusió, que està articulat bàsicament per personal expert en la matèria, i a posar en marxa aquest estudi. El que aprovem avui és l'aprovació plenària per a poder sol·licitar aquesta subvenció per a poder elaborar el pla d'inclusió social del nostre poble. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Senyor Navarro, pregunta o intervenció? Vale. Sí, nosaltres només demanar-li que una vegada se reba la subvenció, si és possible, i puguen estudiar-lo, en lloc de buscar una empresa externa fora de les bases o del personal que s'ha presentat en la casa, de pedagogos, psicòlegs o personal social o altres coses, si d'ahir se poguera fer el grup de treball o les persones encarregades de portar-les endavant, ja que tenim plaça. És que s'estudia. Si aquesta possibilitat calguera, que la considerara, res més. Sí, es pot fer tant convocant una bolsa de llicenciats i llicenciades en sociologia, és el perfil que se requereix, o bé mitjançant d'una empresa externa que tinga especialistes sociòlegs en la matèria. En tot cas, l'àrea de personal estudiarà. Moltes voltes recorrim a empreses externes per l'agilitat, perquè les convocatòries de bolsa són molt més lentes i en aquest sentit
tardem més temps en posar en marxa el servei que si ho fem directament amb un contracte menor, avaluant diferents propostes econòmiques, com hem fet el Pla d'Igualtat. Però sí, ho estudiem. Moltes gràcies. Vale, passem a votació. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Va, que vostè ha alçat el dit. S'ha enganyat, senyor Andrés. En contra? Abstenció? Vale. Modificació del reglament del Consell Escolar Municipal. Aprovació inicial. Algú té que explicar això? O no és necessari? Ja ho vareu explicar en el... Vale? Alguna pregunta? Votem este punt? Vots a favor? Alguna pregunta, senyor Fuster? Sí? Sí, gràcies, senyor alcalde. És un poc a la pregunta que ja vas fer en les comissions, es parla de que s'afegien associacions de veïns i se va comentar que tan sols estava la de Sant Roc. Sí, perdó. Es comentava en la comissió que s'afegien associacions de veïns, que era una de les coses noves, així, i les escoletes infantils. I es va dir que tan sols teníem a l'associació de Sant Roc. Clar, en aquell moment se va dir això de Sant Roc, però després estic aquí pensant que també n'hi ha altres, com són Carrer del To i no sé si n'hi ha alguna més, també estarien incloses per a poder participar en això. Nosaltres el que tenim previst fer és, a través de del registre local d'associacions, totes aquelles associacions que consten com a associacions veïnals, els manarem la convocatòria per a que vinguin a una reunió. És cert que algunes estan inactives des de fa molt de temps, però no s'han donat de baixa del registre i per tant estem obligades a comunicar-les que tenen una reunió per a triar-se entre els representants veïnals de les diferents associacions que puguen haver. En principi, que en aquests moments comuniquen activitats que fan, està l'Associació del Carrer del Toi, que organitza les festes de carrer, i l'Associació de Veïns i Veïnes del Parc Sant Roc, com bé vostè indicava. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor? Perdone. Bona nit, gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, volíem intervindre per a manifestar el sentit del vot. El nostre sentit del vot serà en contra, perquè dins d'aquesta parafernàlia que munten des de l'àrea d'educació, de que el Consell Escolar serà per turista, inclusiu, solidari, etcètera, doncs pensem que és una parafernàlia muntada per a fer ahir la seva fira, ja que excluint des del principi de legislatura a aquest grup i als seus representants que han representat a Consells Escolars en legislatures anteriors, no és que excluïixen a un partit polític, sinó que desprecien a 762 persones i veïns i veïnes d'aquest poble, perquè els exclouen a ells també, ja que aquest regidor representa a aquest número de persones que l'han votat per a que estigui així. Per tant, tot el que vostès munten així i tot el que vostès volen dir així és una parafernàlia per a muntar la seva fira i inculcar allí les seues ideologies en alguns moments i en algunes ocasions estranyes. I per això nosaltres votarem en contra. I ara podem comptar així la milonga, però vostès han excluït des del minut 1 a aquest partit, a seus representants i a la gent que ens va votar per estar així dels consells escolars. Per tant, ara vostès compten el que vulguin. Moltes gràcies. Algun altre torn de paraula, senyor Navarro? Nosaltres votarem a favor de la modificació del reglament senzillament perquè l'únic que fa és adaptar-se a la normativa que hi ha i respondre a un òrgan assessor de l'Ajuntament, del Guit de Govern, en el qual no estan representats els partits polítics, estan representats els professionals de l'educació, els pares i mares i personals i sindicats i, per tant, és un òrgan al qual l'Ajuntament, en el moment que desitja, consulta per a que opini sobre qüestions educatives al nostre poble. Nosaltres no estem, però se sentim representats en ell. Moltes gràcies. Senyora Sánchez?
Sí, molt bé. Com bé ha explicat el regidor Antoni Navarro, del grup municipal Els Verds, el Consell Escolar Municipal és l'òrgan col·legiat i de consulta on estan representats els diferents sectors de la comunitat educativa, els partits polítics i representants, regidores i regidors del ple, no tenen aquesta representació. Sí que és cert que sols com a càrrec polític l'alcalde té una delegació expressa en mi com a regidora d'Educació, però tots els altres són sectors, alumnat, professorat, sindicats docents, equips directius, equip psicopedagògic que intervé com a assessor i treballadores socials, més la inspecció educativa. Aquesta és la composició bàsica a la que ara afegim també les escoletes infantils i les associacions veïnals tal i com marca la norma. Moltes gràcies. Algun torn de paraula més? Sí, senyor Andrés. Sí, gràcies. Senyor Navarro, vostè no està en el Consell perquè no vol. A nosaltres directament ens varen excluir. No ens donarem l'oportunitat de dir si volíem o no volíem, si ens varen excluir. Però és que excluïm-nos a nosaltres, estan excluint a mares, a pares, mares i pares d'alumnes de les diferents escoles d'aquest municipi i no poden donar-se-les d'inclusius, plurals, demòcrates, tal, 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 quan després a l'hora d'actuar i demostrar-ho fan tot el contrari, perquè no són plurals. Tot allò que no els va bé, tot allò que pot dir-se que pot ser una trava per a els seus objectius educatius, pues no són benvinguts a les seues àrees i als jocs educatius ni als consells escolars, etc. I ja està. I vostès pues, diguen el que vulguin. I el mateix passa en la primera legislatura que nosaltres formarem part d'aquest consistori, la legislatura de Baixauli, i gràcies a això pues, la gent va castigar aquells que prediquen una cosa però després fan altra. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció, senyor Navarro? Sí, jo crec, senyor Andrés, que vostè s'ha confós en dos termes. Una cosa són els consells escolars de cada escola, en el qual sí que hi ha aquest debat, en el que vostè té tot el dret a dir tot el que vulgui, en aquest punt també, però este és el Consell Escolar Municipal, el que nosaltres no estem, no perquè vulguem o no vulguem, és que no estem, però no estem nosaltres ni està ningú, un partit polític representat en aquest plenari, ni de dins ni de fora. I únicament el tal cap de l'alcalde en representació i que després delega, lògicament, com ha passat sempre. I ahí qui està són els professionals, pares, mares, personal que treballa en els col·legis, com a òrgan assessor de l'Ajuntament. Però que ahí no estem nosaltres, no perquè vulguem o no vulguem. Jo crec que vostè s'ha confós i ja està, no passa res. Moltes gràcies. Vostè vol tancar? Senyora regidora. Sí, sí, en la mateixa línia, és que s'estan confonent els termes. Una cosa són els consells escolars de centre, on sí que tenim representació tots els partits polítics, a sessió d'Espanya 2000, i després està el Consell Escolar Municipal, que és el que estem tractant avui, que sí que té una norma marc a la que s'acollim i en aquesta norma marc en ningú moment reconeix que els partits polítics tinguin que tindre la representació perquè és l'òrgan de la comunitat educativa. Moltes gràcies, queda aclarat. Vale. Acabat el torn de debat, vots a favor? Vots en contra? Moltes gràcies. Vale, donem compte ara rendició de la morositat del període mitjà de pagament del quart trimestre, rendició de l'execució de pressupost del 2010 del quart trimestre, seguiment del pla d'ajust aprovat per el ple del 12 de juny del 2012, quart trimestre 2017, donar compte requeriment. Requeriment, informe, intervenció, causes, previsió, incompliment, regla de despesa i riscos, incompliment, pressupostos. Això és donar compte. Vale, senyor regidor. Manoli. Senyora interventora. Empezando por el periodo medio de pago, respecto a 2017, se establece un periodo medio global de proveedores de 114,14 días. De la morosidad, según se desprende también de los listados aportados, se establece un periodo medio de pago de 87,80 días de los pagos realizados en el periodo. Y de conservatorio de 4 días con 14. Y luego ya respecto a
al seguimiento del plan de ajuste, se da a conocer el informe del cuarto trimestre, a la vista también del requerimiento efectuado por el Ministerio en relación al incumplimiento de las medidas adoptadas por el plan de ajuste aprobado en el 2012. A la vista de ese requerimiento de verificación en el cuarto trimestre del 2017, se verifica igualmente el incumplimiento del periodo medio de pago y no así de las magnitudes del saldo de operaciones no financieras que resulta positivo, en contrario al requerimiento del Ministerio. Respecto a la regla de gasto, también ha habido un requerimiento por parte del Ministerio para que se informara por parte de intervención de las causas del incumplimiento de la regla de gasto y de los riesgos de incumplimiento respecto al presupuesto del 2018. Se ha dado conocimiento, se han explicado las causas que se prevé un incumplimiento, esperemos que reducido del 2017, pero no así el 2018, en el que se estima un incumplimiento del mismo. Respecto al cuarto trimestre, el resto de magnitudes, se cumple la estabilidad presupuestaria y bueno, pues ya está. No, y bueno, el volumen de deuda, por supuesto, por debajo del 75%. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? Señor Navarro. Sí, nosotros queríamos, por lo menos aparte de que nosotros nos informáramos, también los vecinos del municipio se puedan informar. Se nos dice que hemos tenido una carta de la Secretaría General de Financiación Autonómica y otra del Ministerio, en base a que en un trimestre no hemos cumplido la regla de gasto. Y el informe que se nos pasa se habla de que durante el año 2017 se supone que la incumpliremos por unos 41.000 euros, sin cerrar el año, pues más lo que haya o menos lo que haya. Es decir, si con esto nos han llamado la atención, esa carta, nos envían las dos administraciones requerimientos, cuando le informamos de que en el 2018 el incumplimiento no va a ser por 40.000, sino que va a ser por 1.200.000, ¿qué esperan ustedes que haga el Ministerio o la Secretaría? Es decir, si ya por 40.000 nos envían una carta y nos hacen un requerimiento del Ministerio, por 40.000, por 1.200.000, ¿qué creen ustedes como Gobierno que puedan hacer o no puede hacer? Es decir, por fin de cuentas, son ustedes los que están gobernando. En la documentación que se nos ha pasado, también queríamos saber si es así, creemos que sí o estamos erróneos, de que cuando hemos cerrado el año quedaban por pagar facturas reconocidas dentro y fuera del plazo, de los 30 días, por valor de 1.200.000 y que luego que había otras facturas por reconocer de unos 400.000 euros. Total que cuando hemos acabado el año deberíamos, en teoría, reconocida y sin reconocer, 1.600.000 euros en facturas. Sí, bueno, yo soy el documento que tengo, por eso. Entonces, como a veces hablamos de números y unos sí y otros no, pues bueno, lo aclarara. En el informe que se realiza para el Ministerio y se va desglosando los puntos por los cuales pues el cumplimiento, ¿no?, de la regla de gasto y qué está pasando, hay uno que dice, en una de las respuestas, se habla de operaciones o líneas de crédito contratadas y contratos suscritos con entidades de crédito para facilitar el pago a proveedores. Y dice, se ha facilitado la información a través del CIR local. Nuestra pregunta es si se han realizado créditos o si hemos solicitado algún crédito o alguna cosa a los bancos. Pregunto, sí, para pagar esto. No, la respuesta, se podía contestar sí o no, pero la respuesta que hay es, se ha facilitado la información a través del CIR. Como yo no tengo esa información, por eso pregunto si se ha solicitado o no se ha solicitado algún crédito. Y en el reconocimiento de las facturas del Racholar, la pregunta es si estas 300.000 o 368.000 euros que se reconocen forman parte del 1.600.000 que estaban ahí. Entonces, ¿forman parte de las no reconocidas hasta ahora, de las 392.000?
Pregunto, no, yo hago las preguntas y luego usted contesta. Sí, sí, claro, claro, tranquilamente. Y es por hacer... y ya está. Muchas gracias, señor Navarro. Señor regidor de Hisenda. Gracias, señor alcalde. Bien, realmente hasta que no tanquemos el presupuesto, liquidem, no sabemos la magnitud real. Es decir, una cosa es que queda el cuarto trimestre, lo que pasa es que cuando tú tanques el año, hay un arrastre de facturas que se deuen, cosas que no se han utilizado. Per exemple, acabem de fer una compensació de factures que se devien i n'hi havia crèdit sobrant en altres partides i, per tant, se podia compensar. Per tant, la foto més aproximada serà en dos mesos, sí, més o menys, quan se presenta la liquidació del pressupost. Entonces, aquesta magnitud és més aproxima, no? La més real. Però el que comentava vostè de què ens passarà quan el Ministeri ens diga el tema del regal de gasto. Bueno, jo estic esperant, perquè avui he dit en premsa, que un partit polític, que es Podemos, ha presentat una proposició de llei per eliminar la regla de gasto, descartar-la. I pareix que ha tingut molt bona acollida. Segurament també no falten que ens ho demanen. Perquè ens comencem, perquè els ajuntaments que tenen dèficit suficient cobert i complixen estabilitat, pago a proveedors en 30 dies i demés, podran invertir el seu superàvit de forma directa en els pròxims exercicis. Per tant, pareix que el senyor Montoro va relaxant les seues postures, perquè entre altres coses la regla de gasto és la més tonta de totes, és a dir, si tens diners, per què no vas invertir-los? O sigui, és la que justifica, és el més fàcil que n'és, ja. Per què tinc que deixar de gastar 1.000 o 200.000 euros quan tinc el poble fet verema i estic ahí, estic recaudat i demés, per pagar deute al banc? Si li deguem el 51%, si estem en uns números magnífics. Per tant, no em preocupa el que em digui el Ministeri ni l'òrgan de tutela de la Conselleria sobre la regla de gasto, perquè seguirem xocotant igual. Què està millorant? Capacitat de finançació a final d'exercici, 2.000 o 200.000 euros, és a dir, hem recuperat molt de terreny. Què hem millorat? Hem baixat 50 dies el període mitjà de pagament en l'últim trimestre, en part gràcies al conveni del Ratxolar, perquè això pesava, no? Les cotes urbanístiques són molt altes, molt elevades, però aquest últim any s'ha fet un esforç i entre el que s'ha acordat en ells i el que s'ha pagat estarà per 800.000 euros, és a dir, una quantitat ja important. Què va millorar també? Pues que les factures no es reconeixen quan entren per entrar, sinó quan s'avisen per l'òrgan que té la capacitat per avisar-les, com a donar-les per bones. Això també farà que el nivell real d'endeutament baixi, perquè hi ha moltes factures en tràmit que no estan comptabilitzades, però que també estan pesant. És a dir, jo crec que si acabem la legislatura per baixes 90 dies, seria magnífic, però anem a intentar-ho més. Per tant, no me preocupa el que em digui el Ministeri. Si tinc que tornar a fer un pla de xust, se tornarà a fer, però per activa i per passiva, este poble cada dia deu menys, paga abans i no li preocupa, per almenys este govern la regla de gasto, perquè no crec que tinguin capacitat d'afectar als pressupostos, ni d'intervindre, ni de fer qualsevol acció punitiva contra un ajuntament perquè es vota la regla de gasto, perquè se l'estem votant molts i si se la votem i millorem, és que potser la raó no la tenen ells, la tenim nosaltres, no? Per tant, no em preocupa això, Antonio, no me... Ojalá prospera la moció de Podemos i la facin bona i ojalá la llei d'estabilitat pressupostària, sense tindre que desaparèixer tots els paràmetres, se suavisse, no? Perquè jo crec que els ajuntaments han donat exemple de cordura, de despeses correctes i som l'exemple de que se pot gestionar els diners públics d'una forma correcta. Per tant, no em preocupa l'informe i a veure si hi ve primer la llei que el tiró d'orelles del Ministeri. Per favor, senyor Companys, alguna pregunta més? No? Jo volia matisar i de vegades me tinc que ficar en la pell dels veïns i de les veïnes, com vostè estava dient, perquè el veí i la veïna ho entenga. Jo de vegades, jo també, quan llisc això, dic, hòstia, com no entens, no?, de tota aquesta jerga de regla de gasto, de període medio de pago, estabilitat pressupostària, no? I dius, això què és? Entonces te vas a la senyora interventora, que és la cantera, i dic, escolta, això vol dir que gastem més del que ingressem? I diu, no. I dic, hòstia, pues entonces estem tranquils. Això vol dir que el senyor Montoro, com bé estava dient el nostre company, el que està dient és, gasta menys de lo que ingresses, però damunt el que ahorres, vull que pagues el deute. I el poble el deixa sense diners. Per tant, està perfectament explicat el que vostè dia, però jo també m'assusta, igual que vostè, quan llegim aquest tipus de coses. Vale, ja s'ha donat compte, passem al següent punt, el 3.5. Ampliació de funcions, ponència tècnica d'activitats, aprovació. Alguna pregunta? No? Este se vota? Votem?
Vostè té una pregunta, senyor Navarro? No, perdona, li he sentit el vot, però nosaltres considerem que si la Junta de Govern considera que la Comissió Tècnica té que recolzar-la, doncs lògicament, endavant. No se modifica res la comissió, no se modifica el seu tractament ni la seva composició, doncs ja està. Moltes gràcies. Lo raro és que no se fera abans, lo raro és que no ho fera. Vale, votem. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Així m'ha dit el company de Si en Democràcia que el 3.6 el vol deixar en la taula. Vol vostè explicar el motiu? Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, com bé sabeu, el gallet és la moneda social amb xarxa d'intercanvi comunitari que anàvem a llançar a nivell local, però com els experts ens aconsellen que això és més interessant que si territorialitza més enllà de lo local per a que arreli millor, aleshores estem intentant expandir-ho i n'hi ha ajuntaments que estan interessats, cada punt més, i com estem en converses en altres entitats públiques, estem mirant exactament la fórmula. Nosaltres, com anem amb molta pressa perquè ens s'acaba el temps i la idea és treure-ho el més pronte possible, aleshores anem fent marxa, anem treballant i hem desenvolupat aquesta ferramenta que podria servir per a mancomunar els costos entre tots els ajuntaments que s'afegiren a la xarxa, no? El cas és que en converses que estem tenint en altres entitats, en els equips tècnics, doncs potser n'hi ha algun detall de l'ordenança que potser n'hi haurà que polir-lo. Potser n'hi ha una solució que potser s'acopla millor al criteri d'altres equips tècnics i per tant d'altres entitats públiques, i per tant és més intel·ligent deixar-ho damunt de la taula i esperar-se un mes i aprovar-ho ja sense aprovar-ho ara i després tindre que modificar-ho, perquè si ho aprovem ara i després tindrem que modificar encara que sigui una xiqueteta cosa, aleshores ja no perdrem un mes, sinó que perdrem 3 o 4 mesos. No? Per tant, la prudència indica que el més sensat és deixar-ho damunt la taula i acabar de veure quina és la solució definitiva per a trobar aquesta forma de que molts ajuntaments, quan més possible siga millor, pues trobem la fórmula per a poder fer-ho, no? Moltes gràcies, senyor regidor. Vale, pues queda amb una taula, passem al següent punt, el 3.7, que és un reconeixement de mèrits a la solitud de creu al mèrit policial distintiu blau. Digue'm vostè. Sí, se retira el punt. Ho ha dit al principi i el que ha fet ha sigut explicar-lo. Se retira el punt. El 3.7, n'hi ha alguna pregunta al respecte? Així tampoc crec que tinga debat. Vots a favor del 3.7? Vots en contra? A favor? Vale. Tots a favor i abstencions? Molt bé, moltes gràcies. M'ha pillat, diu el cabró. M'ha pillat. A ti no te pillan. Que bord. Ara va el punt fora d'ordre del dia, que és el que han repartit als regidors i regidores, als portaveus. Me deixa vostè la moció, senyora secretària? Vale. Senyora regidora, vol vostè explicar quina és la moció que va presentar per d'urgència? Explíquela. Diga. Sí, però si vol vostè primer dir lo que és per a votar l'urgència. En breu i després l'expliques. Vale. Pues, votem l'urgència de la moció del Dia Internacional de la Dona Treballadora, que és el 8 de març. Com bé saben, pues, s'ha convocat una vaga general i considerem pues, un any més pues, tornar a insistir en la importància de reivindicar la igualtat efectiva entre dones i homes el dia 8 de març i en la mesura de les possibilitats del nostre Ajuntament pues, col·laborar en totes les activitats que el moviment feminista i els sindicats de la casa pues, ens proposen per a aquest dia del 8 de març. Gràcies. Aneu a votar l'urgència. Vots a favor? Unanimitat? No? Sí. Bueno, unanimitat. En l'explicació que vostè ha donat queda per assabentat o vol tornar a explicar-la?
per a donar un torn de paraula o per a fer preguntes. S'han quedat els avantatges tots de la moció? Vale? Entonces passem un torn de preguntes. Hi ha alguna pregunta al respecte? Hi ha algun torn d'intervenció? Una pregunta, senyor Fuster? Sí. En el primer punt que diu commemorar el 8 de març com a Dia Internacional de la Dona, i que això està ja clar, i promoure esdeveniments dirigits a reforçar el principi d'igualtat entre homes i dones. En lo de promoure esdeveniments està inclòs la vaga? La vaga la convoquen els sindicats i el moviment feminista. Nosaltres com a Ajuntament no convoquem. El que sí que fem és col·laborar en aquelles activitats que ens proposen. Tant siguen els sindicats de la casa, que UGT i Comissions han convocat parades de 2 hores, tant en torn del matí com de vesprada, com de la CGT, que fa una aturada de 24 hores. Nosaltres, pues, si volen fer una concentració, pues, facilitarem que puguen fer aquestes activitats. I després ja cada regidor o regidora, en funció de les directrius o del consens dels seus partits polítics, pues, posarà compromís. Per exemple, sí que fem vaga les regidores de 24 hores. Però en principi és col·laborar en els esdeveniments que proposen els sindicats. Senyor Andrés. No és que no m'agrada una de les propostes, tot el contrari. Pense que és atractiva i bonica, no? Que dins d'aquesta celebració i d'aquestes reivindicacions estiga, que és el punt 6è, que insta les administracions públiques competents a equiparar els permisos de paternitat i maternitat. Pensem que és positiva, però quina és la intencionalitat? No? Perquè baix el nostre punt de vista pensem que la dona sempre té una feina més difícil i més complicada i més directa a l'hora dels primers mesos d'equiparar, per a que la parella, vull dir, és equiparar els mateixos mesos, seria en els mateixos mesos, els primers 4 mesos, o després dels primers 4 mesos de la dona que els agarra l'home, com s'estructuraria la igualtat en els permisos de paternitat i maternitat, com se... no sé si m'entén. Seria equiparar aquest permís de paternitat, que en l'actualitat és de 15 dies i per a la dona és de 16 setmanes, pues poder equiparar i donar-li també el mateix pes que en l'actualitat a la dona, precisament per això, perquè la dona sí que en molts casos, quan se presenta un lloc de treball, pues realment ja se pensa directament que va tindre un fill i que va agarrar-se una baixa maternal i que després serà una reducció de jornada, i això ens posa en inferioritat de condicions respecte dels homes, mentre que si equiparem els permisos es posem al mateix nivell per als homes i per a les dones, doncs aquestes discriminacions per raó de sexe que de manera cultural i se van reproduint per falta de polítiques actives que garantisquen, doncs, els mateixos drets a la paternitat i a la maternitat. Aleshores seria posar en les mateixes condicions els permisos de maternitat i de paternitat. Passem al torn d'intervencions, si n'hi ha. Algun torn d'intervenció? Sí? Vostè va preguntar? No estem en torn d'intervenció, estem en preguntes. Ah, no, jo en torn d'intervencions. No. Torn d'intervencions, senyor Andrés. Vostè vol preguntar altra vegada, senyor Fuster? Intervenció. Bé, pues, en aquest cas anem a votar a favor. La veritat que trobem que la intencionalitat d'aquesta proposta, en aquest cas anem a votar a favor, trobem que la intencionalitat d'aquesta proposta és en benefici de la societat en general, tant dels homes com de les dones, i, com diu així, pues, promou que se normalitzin certs aspectes que pareix que encara siguin un poquet tabú. Per tant, res més que dir, és profitosa i busca el bé general i nosaltres votarem a favor. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Yo creo que un año más vuelven a sobrar motivos para apoyar esta propuesta,
Pero creo que además este año es especial porque el 8 de marzo además se va a conmemorar con una huelga feminista, tanto laboral como de consumo y estudiantil. Y yo creo que en estos momentos, dada la gravísima situación con los continuos bombardeos de información que tenemos de la violencia de género por esta sociedad capitalista patriarcal que somete a una doble explotación a la mujer, nos exige realmente a las administraciones un posicionamiento claro el 8 de marzo. Por tanto, como grupo político y como miembro de este equipo de gobierno, simplemente decir el máximo apoyo y a secundar lo que es la huelga del 8 de marzo. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Fuster. Sí, gracias. Bé, també votarem a favor. Tots els acords, tots els punts que apareixen, es pareixen perfectes. De fet, des del grup Ciudadanos, moltes d'aquestes coses ja s'estan fent des del Congrés, estan impulsant, estan dins del pacte d'estat contra la violència de gènere, s'han presentat les millores per a les dones en el tema d'autònomos, per a que tinguin millores. Se comentava lo de que solament tenen 15 dies, des del grup Ciudadanos ja se vol augmentar a 2 setmanes més, que possiblement això estigui aconseguit. No són equiparar-ho en la dona, però és anar en el camí de l'equiparació. Per tant, sí que s'està treballant per a poder aconseguir tot això. Per tant, tots els punts, aunque encara no estiguen, sí que són a lo que n'hi ha que arribar. I per tant, votarem a favor. La pregunta que ha fet abans era si estava vinculat en lo que és la vaga, perquè en això sí que no estem d'acord, no per la vaga en si, sinó per mesclar tot, mesclar política en una cosa com és un acte feminista, que estem a favor, però voler mesclar-ho en l'anticapitalisme, en l'ecologia i en no sé quantes coses més, per poder dir no, és que així no vas, i clar, és que no eres feminista, no estàs a favor de la dona. És mesclar les coses, no sé en quina raó, perquè si de veres es vol lluitar per aconseguir que se pugui equiparar tot en la dona, és això, presentant coses en el Congrés, aprovant-les i tirant-te endavant, i no de l'altra manera. Per això votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Mestre. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure, és un motiu de celebració, trobo jo, que el moviment feminista siga ja capaç de demostrar la maduresa que moltes altres sectors de la societat no estan mostrant, no? La capacitat de mobilitzar-se per a reivindicar unes qüestions que ja tenen, diguem, un deute històric en aquest sentit. Quantes vagues generals farien falta ara mateixa per solucionar aquest país en molts dels seus aspectes, des de la forma d'estat a moltes lleis i coses que s'estan fent des de l'executiu, i per a reformar inclús la justícia, quantes vagues generals n'hauria que fer, no? El moviment feminista, com a mínim, sí que posa la seva part de faena, i si este punt va fora de l'ordre del dia és perquè en l'últim moment van considerar que hi havia que mostrar un recolzament express i clar a aquesta iniciativa. No? És cert que en la moció probablement no s'indica un recolzament express i específic a la vaga, però això no significa que molts dels grups polítics que estan en este plenari recolzin expressament aquesta vaga. És molt curiós que vostè, senyor Fuster, parli de que Ciutadans està fent una labor legislativa en favor dels drets de les dones, de la igualtat de les dones, quan al mateix temps representants seus estan dient que no van a aquesta manifestació perquè teòricament, perquè en principi, hipotèticament, estaria polititzada. I jo me pregunté si una vaga general no és per definició política i si una reivindicació de drets no és per definició política i si la política se limita al que es fa en els plenaris o en les càmeres legislatives. I això és una visió molt reductivista i que precisament anul·la les lluites de conquista de drets que ens han dut a lo poc que tenim un dia i que si no perdurem el que anem a acabar tenint és la pèrdua del que s'ha aconseguit. No? Per tant, aquesta actitud que trata de despolititzar les lluites per la conquista de drets, el que fan en definitiva és erosionar els drets i precisament el fonament sobre el qual els drets i els drets s'institucionalitzen i s'instauren. Que aquest fonament és precisament la lluita ciutadana en pos d'això. Sí que m'agradaria també fer un comentari al que ha dit el senyor Andrés, i és que a banda del que li ha contestat la regidora d'Igualtat, el dels 4 dies de permís per maternitat, tant d'home com dona, no sols és per el que ha dit, 6-4 mesos,
de maternitat en igualtat de condicions, però home, perdona, no sols pel que ha contestat la regidora d'Igualtat, que és un argument molt atinat, sinó també perquè de lo contrari se partix i se reaferma i se prejudici pel qual les tasques d'atenció i de cuidado, de cura, cauen sempre sobre la dona. Això és patriarcat, perquè l'home no s'ha d'encarregar en igualtat de condicions que la dona de cuidar de xiquets. No, no faci així a vostè. Això és perquè vostè té el prejudici de que l'home no està ni capacitat naturalment, o què sé jo, per a cuidar dels xiquets. Per què no? Bé, i per acabar, sí que voldria llegir un text d'un company de Podemos que va pensar fa poc en xarxes socials. Si me passa de temps, senyor alcalde, també vostè. I el vaig llegir tal qual, però me pareix extremadament interessant. I és per a diguem, apel·lar un poc a la idea de que els homes han de ser aliats de les dones en aquesta lluita, però estant al costat inclús darrere d'elles, no? Perquè aquesta lluita és seua. Diu així, atención compañeros, las mujeres están haciendo historia, reivindicando una sociedad más igualitaria, promoviendo una huelga a nivel internacional. Y nosotros los chicos también tenemos que hacer nuestra parte. Comparto algunas propuestas que pasan las compañeras para el 8 de marzo. Pongamos nuestro granito de arena. 1. Si eres padre, encárgate de tus hijos e hijas. Y sería, como mínimo. Si eres amigo, ofrécete de niñero. Si eres compañero de trabajo, ofrécete para cubrir a tu compañera. Si eres jefe, dales el día a las mujeres que trabajan contigo sin armarles problemas ni establecer represalias. Si eres compañero de escuela, apoya al paro y a tus compañeras alumnas que van a faltar a clases. Si eres maestro, no pases lista ese día. Recuerda que es una falta justificada y urgente. Las alumnas que no están en tu clase están en la calle diciendo nos queremos vivas porque nos están matando. Si eres teatrero o músico, cancela tus ensayos y funciones. Recuerda que la función que debe continuar se llama vida. Y esto se aplica a todos los profesionales. Si en tu familia hay alguien que requiere cuidados y es una mujer quien los provee, es buen día para que empieces a hacerlo tú. Si tienes una relación sexual afectiva con una mujer, haz cualquier cosa que ella necesite de ti para poder asistir. Si trabajas en cualquier medio de comunicación, promueve que sean tus compañeras quienes cubran el paro y las manifestaciones. Si eres compañero militante, difunde el evento, alienta para que se sumen muchas mujeres y a que los hombres vean esta lista. Si vas a la concentración, esto quiere decir que ninguna necesitaba de ti en ninguno de los puntos anteriores, no te pongas delante, no des órdenes ni dirijas las actividades, simplemente acompaña. Muchas gracias, el regidor. Señor Navarro. Sí, independientemente de lo que cada uno de nosotros o cada grupo político piense de las actividades del 8 de marzo, la solidaridad o la lucha más allá de lo que el papel este representa, nosotros lógicamente nos vamos a sumar al papel y no vamos a entrar en el debate de lo que hubiésemos hecho en otro papel y hubiésemos hecho qué vamos a hacer el 8 de marzo, porque no está en el debate. Lo que nosotros sí le proponemos es, oído lo que estamos oyendo de todos los grupos políticos, es que se retire la parte del encabezamiento de arriba y lo declaremos moción institucional, porque estaría bien, sin votación y sin nada, es decir, una moción institucional del Ayuntamiento de Silla y nos sumamos a todos los puntos. Muchas gracias. Señora Josefina. Moltes gràcies, senyor alcalde. El dia 8 de març no pot quedar simplement com una data més de commemoració d'un dia internacional. Aquest any és una data històrica i és clau en la lluita del feminisme. És la primera vaga feminista que es va fer a Espanya. En això vull dir que, per suposat, el PSPB-PSOE recolza aquesta vaga. Això és una jornada de lluita, de sensibilització i de conscienciació ante el conjunt de la societat del camí que encara tenim per què recórrer per aconseguir la igualtat real i efectiva entre homes i dones. En el que duguem d'any, duguem ja 9 dones mortes en mans dels homes. L'any passat varen ser 99 dones. La bretxa salarial la tenim en un 23%
i per tot això crec que tenim motius suficients per anar totes a la vaga, cada una en la mesura que puga, perquè també hi ha que dir que n'hi ha molta dona que fa un treball molt precari i segurament volent anar a la vaga no podrà acudir a ella. Als homes es demana que ens faciliten aquesta tasca en serveis mínims, d'entitats públiques, i a les dones de casa, que és el treball que no està remunerat, que se consciencien en aquest dia i que també secunden aquesta vaga, que deixen de consumir, que aquest dia se l'agarren de festa i que a veure si entre totes, si parem totes, ho parem tot. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora... Simplement... Senyor Simeón. Sí. És una moció consensuada en la Federació de Municipis i Províncies per tots els grups polítics en la qual estem allí representats. Després de lo que han dit tots els companys, pues pot quedar per dir. Hi ha que seguir treballant perquè la igualtat entre els homes i les dones sigui efectiva i que això no sigui simplement un dia de festa per eixir al carrer, sinó que hi ha que seguir treballant perquè, com bé ha dit la companya Josefina, i ses 90, més de quasi 7 morts que han hagut l'any passat i 9 morts que porten enguany, no caiguen en buit, que la gent siga conscient i ser dia 8 de març siga un dia històric. Uns estaran a favor de la manifestació, altres en contra, però el que sí que n'hi ha que fer és xillar i xillar ben fort perquè la societat en general senga i sa reivindicació i que en un futur, poquet a poquet, això arribi a una igualtat efectiva i puguem conviure en una societat igualitària. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyora Sánchez. Sí, apuntaré algun detall que està explicat en la moció, que per descomptat és una moció institucional, és la de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que està consensuada i que no hi ha ningú problema de canviar el títol com proposava el senyor Antonio Navarro. El que caldria també assenyalar és que la diferència salarial a hores d'ara en l'estat espanyol entre homes i dones pues, té una bretxa, una escletxa molt alarmant, el 23,25%. És a dir, una dona i un home que fan el mateix treball, la dona guanya 6.000 euros menys a l'any. I això, pues, la veritat, ens ha de dur a reflexionar sobre la igualtat, com hem de legislar i hem de mirar altres referents, com són països com Islàndia. Islàndia sempre ha sigut un referent en la lluita per la igualtat efectiva i en l'actualitat, a 1 de gener de 2018, ha entrat en vigor una llei per la qual les empreses que tenen 25 assalariats o assalariades han de passar una inspecció i demostrar que les dones i els homes cobren el mateix. A partir d'aquestes lleis, que són les que realment ens poden portar a aconseguir aquesta igualtat efectiva entre dones i homes, també a nivell salarial, pues, la veritat és que és com podem anar legislant. I, evidentment, tota llei o tota reforma social, política, matèria legislativa sempre ve per els comentaris o per l'opinió del senyor Joan Fuster de Ciudadanos, ve acompanyada d'un moviment cívic. Així en el nostre poble l'Associació de la Casa de la Dona porta des dels anys 70 impulsant la reflexió a peu de carrer, els dissabtes de mercat, des de que no es podia avortar fa molts anys o estava mal considerat o des de que quan les dones encara eren patien agressions sexuals o eren pues simplement se relegava a l'àmbit domèstic, elles ja estaven treballant per la igualtat efectiva, no? Entre dones i homes, i jo crec que qualsevol canvi social sempre ha d'anar acompanyat, ¿vale? Nosaltres estem per a legislar, per a instar al govern de l'Estat a fer els canvis legislatius, nous projectes
legals que garantisquen aquesta igualtat, però si en el carrer això no té una reivindicació, pues serà molt difícil. Per tant, jo crec que sí que és un bon moment este 8 de març per a fer una parada de totes les dones i com no comptar sempre amb, amb el suport i la col·laboració de, dels homes que treballen als nostres, al nostre costat, que estic totalment segura que han entès que la vaga és de dones perquè realment patim desigualtats de tot tipus. La discriminació laboral és el tema central d'aquest Dia Internacional de la Dona, però també hi ha que parlar pues, que se produeixen casos de violència de gènere molts, massa, i n'hi ha un gran índex de desocupació femenina, que n'hi ha encara una escassa presència de dones en els llocs de responsabilitat política, cultural, social, econòmica, empresarial, i que continuen havent molts problemes per conciliar la vida laboral, personal i familiar. Jo crec que estic molt satisfeta de la resposta de tots els grups municipals d'este plenari i quedeu pues, totes i tots invitats a participar dels esdeveniments que hem programat des de la Casa de la Dona. Així teniu el programeta. Penjarem també una lona de la façana de l'Ajuntament Provisional, així en el Col·legi de les Monges. I si voleu pues, ja se podeu sumar a l'eslògan que llancem des dels col·lectius feministes i des de la regidoria d'igualtat, que és si parem totes, pues, ho parem tot. Moltes gràcies. Passem a votació. Voleu un torn de paraula? Senyor Andrés. Si vote en contra o m'abstinc, el senyor Salvamestre no pia, però si vote a favor, pia. I dona a entendre que els meus arguments per als quals vote a favor són patriarcalistes i contes i una història rosant el missatge eclesiàstic, bíblic i messiànic, uns contes així, claro, no passa res, no passa res. Mire, dir que la dona té un paper més important a l'hora de tindre un fill, que és el de tindre-lo, el de estar embarassada els 9 mesos, traure d'ahir que això és patriarcalisme, vostè està obsessionat ja en certs grups polítics d'aquest ajuntament, que cada vegada que parlen se creu que ja vostè ja escriga i el que vulgui, però està obsessionada vostè. Píntela com vulga, però obsessionat. Ara me tornarà el patriarcalisme i farà, si té 3 minuts, espero que l'alcalde no li doni més, perquè així se quedem moltes vegades que pareix que estem com pollets en el niu. I després en relació a les manifestacions, pues, les manifestacions feministes, igual que la reivindicació del Dia del Treballador, coses així, sempre estan plenes d'un tipus de banderes, en este cas republicanes, no sé què, no sé quantos, comunista, de no sé què, de no sé quantos, i quan tu arribes a un tipus de manifestació d'estes en una bandera d'Espanya, t'apesten, t'expulsen directament, i és aixina. I jo entenc, en certa manera, el que vol dir el senyor Juan Fuster, perquè és aixina. Sinó que és molt bonico i diu molt per la nostra part dir que apoyem este tipus de reivindicacions, però no vulguem damunt portar la raó de que n'hi ha que anar sí o sí, perquè per vostès n'hi ha que anar és portar les seues banderes, i si no portes les seues banderes no eres benvingut. I això és la realitat. I això s'ha vist durant molts anys de la democràcia en aquest país, s'ha vist en els carrers. I per lo de més, ara, per favor, si és tan amable, ens farà un discurs de patriarcalisme i que jo sóc el jefe o alguna cosa així, dirà, segur. Moltes gràcies. Señor Fuster. Sí, gracias. Des del primer moment ho ha dit, que estic a favor, estic a favor, i el problema que hi ha en la vaga no és que estigui en contra de la vaga, si m'apareix molt bé, és legal, és lícit i és necessari. El problema és que és necessari i ho volen mesclar tot. Volen la igualtat, però es clouen. O eres anticapitalista o no pots vindre a la vaga. Perquè ho fica en la vaga, ho fica, és anticapitalista. Es clouen, en vegades d'unir,
en vega de buscar a totes les dones. Volen la igualtat de les dones en els homes, però a una part de les dones, no a totes. Ixe és el problema. En vega de lluitar tots junts, política, claro, claro que n'hi ha ideals polítics, però tenen que anar tots a una, no dir uns sí i altres no. I respecte a les frases que ens ha dit de no sé quina persona parlava, li tinc que dir una cosa que no m'ha agradat. El principi, al començar, no m'ha agradat, no m'ha agradat gens, perquè parla de que l'home deu d'oferir-se a la dona per ajudar-la. Això és machisme. Oferir-se, no, perdona, és la seva obligació, igual que d'ella. Els fills són l'obligació dels dos. No tinc que dir, no, no, ara te cuidaré jo els fills. No te'ls cuide, els fills són dels dos. I si tu vas a una vaga, els fills els tinc jo, perquè també són meus. No, és la meva obligació. No m'oferisc a tu. Per tant, això no m'ha agradat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Sí, gràcies. Clar, clar, si és que estem d'acord. Vull dir, ahir és que vostè ho interpreta malament. Ahir s'està dient que ixe dia, home, clar, perquè s'està dient que ixe dia, que ixe dia n'hi ha una vaga, que encara no entenga el que vostè està dient, que un pense d'esta forma. Ahir el que s'està donant són consells per a la gent que potser encara no acaba d'entendre el que és la igualtat real. Vostè l'ha presa molt bé al final, si és que ixa la idea. Quan se dona aquests consells, no és per a, vull dir, en la mala interpretació que vostè ha volgut entendre que jo he dit, no? Sinó per a la gent que no ho entén. Ese dia és la vaga del feminisme. Per tant, si tu vols col·laborar en aquesta causa, hi ha una sèrie de consells. Ese dia. En la resta, efectivament, el que vostè diu és precisament el que li anava a contestar, part del que li anava a contestar al senyor Andrés. És a dir, que si assumim el prejudici de que la dona té, per naturalesa, o què sé jo per què, més responsabilitat en el cuidat dels xavals, dels fills, aleshores estem assumint un prejudici que n'hauria que justificar molt, no simplement per la tradició. I des de luego que no és sostenible. Des del moment en què el xiquet se té, ja ha nascut, perquè s'ha d'assumir que la dona ha de cuidar només que l'home. Pues en la mesura que li ha de donar de mamar, evidentment, pues sí, l'home no li pot donar de mamar, hombre, me diràs. Però després, el que són les cures, l'atenció, el cuidado, pues això no té per què no anar a mitges, absolutament a mitges. O en funció de les circumstàncies, més un o més l'altre, però independentment del sexe. I per això, lo de demanar els 4 mesos de maternitat, tant a home com a dona. Perquè està basat en altra... en altre principi valoratiu. I per això jo no estic dient que vostè sigui el culpable del patriarcal, el que estic dient és que no estem parlant d'una culpabilitat conscient, no és que vostè vulgui fer el mal, és que tenim aquesta tradició assumida i la tenim que deconstruir, ens tenim que donar compte. I als homes es costa més, perquè diguem, encara que sigui un rol que ens destruïsca com a persones, tenim el rol de la superioritat. Entonces, des d'ahir és més difícil veure-ho. Encara que ens destruïs com a persones, perquè tenir aquest privilegi com a persona ens destruïs. Quan ens deconstruïm, entenem la relació entre gèneres en termes d'igualtat, com a persones això ens emancipa. Però n'hi ha que veure-ho. I això és un treball que n'hi ha que fer. Per això estava bastant important. No? I respecte a lo de l'exclusió de que si n'hi ha... S'ha de dir que si la convocatòria la fa un sector anticapitalista, no. El que passa és que el feminisme tindrà sectors que seran anticapitalistes, però hi haurà feminismes que no se definiran necessàriament per ser anticapitalistes. Aleshores, jo el que trobo és que ells han buscat vostès una excusa molt fàcil per a no anar i per a no secundar la lluita feminista. Me pareixeria molt més intel·ligent reivindicar un feminisme no anticapitalista si vostè o vostès o Ciutadans o qui siga no se sent anticapitalista i sumar-se, però no utilitzar aquesta excusa per excloure's, per autoexcloure's. Senyor mestre, per favor. I en lo de les banderes igual, Vull dir, ojalà n'hi hagués banderes constitucionals, no les del pollastre, però constitucionals, i per què no? Moltes gràcies. Senyor Navarro. Sí, des de la proposta en positiu, lògicament, sumar-nos a la moció que se presenta, i és lògic que cada grup té les seues diferències, nosaltres, lògicament, anem més enllà, com molts grups del govern, més enllà de la moció, i per tant recolzem i estarem al costat de les iniciatives i de les propostes de l'associacionisme de dones i de la mirada feminista a l'hora de plantejar les coses. No?
Crec que els diferents posicionaments s'han quedat clars. Sí que vull puntualitzar respecte del que ha dit el senyor Juan Fuster de Ciudadanos. No crec que el moviment feminista sigui un moviment excloent de cap dona. Més bé tot el contrari, avui en dia hi ha una ampla pluralitat dins del moviment feminista de València, igualment a la Casa de la Dona, crec que mai no en tanca portes a ningú. Les seues dones de Ciudadanos han participat activament i som un col·lectiu prou obert i que tenim una lluita en comú, com tenim en aquests moments pues, en este plenari, un consens que és al final pues, anar fent passos cap a la igualtat efectiva i real entre les dones i els homes en tots els àmbits. I en aquesta línia crec que hem d'estar tots en la vaga i al carrer i donant suport a les organitzacions que l'estan impulsant. Hi ha totes les dones que aquest dia pues, faran vaga o faran la parada. Crec que ja s'ha dit tot i que hem de passar a votació. Moltíssimes gràcies, senyora regidora. Ha quedat bastant clar tot. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Bueno, ja han acabat tots els punts del plenari. Tant ordinaris com extraordinaris, anem a passar a precs i preguntes dels senyors regidors a la corporació. Andrés, té vostè algun prec? Senyor Fuster? Senyor Navarro? No? Algun del públic? Algun veí, alguna veïna vol agarrar la paraula? Pues s'ha acabat el plenari ordinari del mes de febrer. Molt bona nit a tots.